Jo la veritat és que no tinc res al cap ara mateix que no hagi fet. Estava pensant quines coses he deixat de fer pel què diran o per què passarà o per si no sóc... Jo he fet tot el que he pogut i fins i tot algunes coses que no he pogut. Doncs potser no sabem contestar perquè potser som una mica els tres iguals, no? El plantejament ve del... O sigui, t'has de fer tu la pregunta. Què vaig deixar de fer per por? Jo crec que som... Enviar un missatge a algú? Tres inconscients, bastant inconscients. Ah, que ja sé què estàs dient. Estic fent d'actor i no sóc actor. I aquí estic. I vaig aprenent del que ells fan i m'ho passo molt bé dia a dia. D'una mala escola. Ara serà un missatge molt naïf, molt... Però escolta, fer una miqueta... La vida... Sí, la vida dura 2 dies, tu. Jo què sé, feu una miqueta el que us vingui de gust fer. Això ve reforçat perquè és una història de veritat. Perquè si tot això és ficció, doncs sí, doncs pots inventar-te tot allò que vulguis. Però clar, són aquestes històries que la veritat supera la ficció i que ningú hagués imaginat una cosa així i segurament que si hagués imaginat hagués dit... Però gairebé va passar fil per randa com passa a la funció. I és això que deia el Santi. Si no fos una història real, la gent diria, però què ha escrit aquesta obra? Si s'ha passat, no? O sigui, no és creïble, no és versemblant, no? Però és que va ser exactament com passa a l'obra, no? I aquesta és una cosa tan hilarant i al mateix temps tan tendra, perquè jo crec que aprens molt a estimar a la Florence. No? Al principi dius, on va aquesta dona? Però al final dius, me la vull endur a casa, no? La vull cuidar. Si no us ho voleu passar bé... Ah! Escolta, perquè a més no només estem nosaltres tres al teatre, eh? Hi ha la Mary Duró, hi ha l'Anabel Tutusaus, hi ha l'Eva Cartanyà, hi ha 6 persones aquí al de l'escenari i si veniu podem prometre que riurem molt? Home, i tant. I tant que sí. Assegurat.